Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Arribem a la badia de Kinloss. Està a prop de Forres, al nord d'Escòcia. Aquestes runes silencioses amaguen una història de més de 8 segles. La abadia va ser fundada l'any 1150 pel rei David I, que volia expandir l'Orde del Cister pel país. Durant l'edat mitjana, Kinloss es va convertir en un dels monestirs més rics i influents del nord. Aquí hi havia oració, treball i terres que donaven prosperitat a tota la regió. Però amb la reforma escocesa del segle XVI, tot això es va acabar. El monestir va ser abandonat i les seves pedres es van utilitzar per construir altres edificis. Avui en queden ruïnes majestuoses com les que estem veient entre un cementiri tranquil que ens recorda la força i la fragilitat del passat. I aquí hi ha una part del cementiri que estem veient aquestes tombes que són bàsicament soldats o pilots de la Força Aèria del Regne Unit que van lluitar a la Segona Guerra Mundial. Tots molt joves, evidentment. Deixem ja la badia de Kinloss i de camí ens trobem la Swenows Stone. És la pedra picta més alta que es conserva a Escòcia, amb gairebé 7 metres d'alçada. Les pedres pictes són monuments de pedra esculpida que ens han deixat els pictes, un poble que va viure al nord d'Escòcia fa més de 1000 anys. A la pedra hi podem veure escenes de batalla amb soldats, cavalls i caps decapitats apilats com un relat de victòria. I entrem a les Highlands! Bé, acabem d'arribar a Dingwall i estem ja just a punt de principi de la NC 500, que si no hi ha res de nou la començarem dimarts.
Ara anem a fer el dinarillo. Tere, què fas? Anem a fer el dinar. Anem a fer el dinar. Vinga, aquí és... Avui és tard, Estava explicant que dimarts comencem la NC500. Està més emocionat el Jordi. Ai. Està nerviós. Ja veurem el temps que farà. Anem a fer el dinar? Exacte. Vinga. Mira, i com no pot ser d'una altra manera, tots els pobles, ciutats, tenen algun memorial a les dues guerres, la Primera i la Segona Guerra Mundial, i aquest no podia ser d'una altra manera. La Castle Street Church, amb la seva torre neogòtica del segle XIX, és un dels edificis emblemàtics de Dingwall. Seguim o què? Sí, continuem. Jo vaig fer fotos. Però sempre hi ha elements distorsionadors. Papereres, escombraries, algun cotxe... Oh, Sempre. poca vista que tenen. No miren pel... Pel fotògraf Pel que ve. fotògraf. No. Bueno, demà comencem la NC500. A veure quin temps. A veure quin temps farà. A veure quin temps. Passegem pels carrers de Dingwall i ens endinsem amb la vida tranquil·la d'aquest poble de les Highlands. Botigues locals, façanes amb detalls que ens sorprenen, algunes bústies i pals tan guarnits amb llanes de ganxet com si portessin gorres acolorides. Un toc curiós i simpàtic que dona vida i calidesa al carrer. El Museu de Dingwall. Has vist les botigues? Són de la vall de la Picona. Són com botigues d'antes, Sí, totalment. antigues. Mira, Què vols comprar? és un sastre. I? Bueno, que ja no n'hi ha de sastres a casa meva. No, és veritat. Sí. Que xulo. Què, t'agraden aquests vestits? Mira, estem fent la NC500. Ens trobem en el cementiri de Dingwall i estem veient una torre. Aquesta torre està dedicada a un general, McDonald's. Que era un heroi militar i a més està dedicada a les injustícies. Doncs el van acusar de qüestions sexuals i es va suïcidar davant de la possibilitat de tindre Un judici, Consell de Guerra. un Consell de Guerra. Bueno, ha estat construïda a principis del 1900.
La torre, amb una alçada de 30 metres, en dies clars es pot gaudir de vistes panoràmiques de les Highlands del Nord i del mateix poble de Dingwall, situat al peu del turó. Durant la Segona Guerra Mundial, la torre va ser utilitzada com a punt d'observació per detectar aeronaus hostils que podrien aproximar-se al port naval. Aquesta torre, que es va construir gràcies a les aportacions dels veïns i fins i tot en petites col·lectes d'escolars, és molt més que un record. És símbol d'orgull d'un poble envers un fill que va arribar a general contra tot pronòstic. Sir Hector MacDonald. Aquí tenim un altre memorial i en aquest cas és sobre la Primera Guerra Mundial. La Gran Guerra que diuen aquí. Aquí tenim a la Tere, que és que amb tants rètols que hi ha aquí s'està orientant perquè no té clar per on t'ha tirar. Tere, que aquí ho diu molt clar. Caravana en Camping City. Si no estava mirant això, estava borrant uns cotxes d'una imatge. I aquí tenim l'estació de tren. Veig que maca, m'agrada. Veus que es pot anar a Inverness? I si no tens ganes de conduir, des d'aquesta estació pots anar a Inverness, capital de les Highlands. Vols que anem amb tren? En vez d'anar amb la furgo? Au, tira, tira. I acabem el dia fent un recorregut circular que transcorre seguint els antics marges del canal. És una ruta panoràmica molt popular. Llàstima de la marea baixa, Sí. El fa goig, així. Però el lloc és molt bonic. Això és el que queda
del pa de gingebre que vam comprar a Grasmer. Hosti, se'ns ha acabat. Ho trobarem a faltar. Tere, Està molt bo. se'ns ha acabat. Escolta, i tornant de la NC500, no podríem passar per Grasmer? No, Haurem de mirar-ho, això. hauria de mirar. Hòstia, és que estava I tornar a fer cua. Per molt comprar-ho. bo. Sí, jo faig cua, Mira que no m'agraden, fer cues, però jo faig cua. Està boníssim. En aquest capítol hem deixat el càmping de Creighellachie, hem visitat l'abadia de Kinloss, hem vist la pedra Picta, més antiga d'Escòcia, i hem acabat a Dingwall. I en el proper capítol avui comencem a fer la NC500. Això és Escòcia. Sí, ja comencem a estar aquí. Visitarem el palau més gran d'Escòcia? Entrarem a un broc? I descobrirem una platja solitària i encantadora. No us ho perdeu.